Viladegat és un bonic poble que destaca per la seva arquitectura i per la gran varietat de monuments i obres d'art que posseeix. Està format per 4 carrers: el carrer de Baix, que és a baix, el carrer de Dalt, situat a dalt, i el carrer Nou, que no era el carrer més vell del poble fins que es va construir el carrer Lluçanès. Capítol 1. En el que algú arriba. Aquesta història comença amb l'arribada del senyor foraster. Foraster perquè arriba a un poble on no havia estat mai. Desconegut per ell, doncs no el coneixia. O això pensava. El foraster baixa del cotxe. Mira al seu voltant i veu un bar. S'hi dirigeix. Capítol 2. En el que no sabem qui és aquest home ni què busca. Ei, què passa? No hi ha ningú. Tinc aquest bar. Ei! Hola! Què passa? Poble abandonat, això. Hi ha ningú? Sou, deu haver ales d'aquí, de casa dels Déus. Capítol 3. En el que per fi l'home és presentat i ens explica què busca. L'home foraster realment es diu Antoni, Sant Antoni, i sent curiositat per conèixer la gent que viu en el poble on ha arribat fa uns moments. Capítol 4. En el que l'home coneix el gat i algú de més ja el veurem. Ei! Que no hi ha ningú! Què passa? Hola? Ei! No hi ha ningú! Ei! Què passa aquí? Com Déu, què? Capítol 5. En el que Sant Antoni no troba ningú del poble i continua perseguint el gat. Cago amb el gat! Vine! Vine! Vine cap aquí! Vine! Vine! On va aquell gat? Gat! Capítol 6. En el que Sant Antoni mata el gat i sent música. També s'adona de qui és ell. Sant Antoni, un gran amant dels porcs, no sentia cap mena d'efecte pel gat que corria. I un cop l'aconsegueix tenir a mà, li esberga el cap amb una aixada. Ja tinc gat! Ja t'he agafat! En sentir música provinent de la sala polivalent del poble, Sant Antoni s'hi dirigeix amb pas decidit. Per fi s'adona que aquest és el seu dia, el seu sant. Ell creu que la gent del poble deu estar celebrant la festa major en honor seu, com a patró del poble que és. Capítol 7. En el que Sant Antoni veu el cartell de la festa major, s'enfada i s'acaba l'estudiat. Sant Antoni es dirigeix a la sala. A la paret vella, la qual és de maons de color beix, hi veu un cartell, a la capçalera del qual hi llegeix quelcom que el disgusta supermolt. Veu amb molta recança com han traït la seva santedat i han canviat el nom de la seva festa major pel significat d'un porc en diminutiu. Abans de marxar d'aquell poble, Sant Antoni el cremarà. Sant Antoni també cremarà vius tots els seus habitants. Bé, a tots potser no.
it was strange, but routine.